Els participants que han fet cèrcol en la primera sèrie ara faran l'exercici de pilota i viceversa. La primera a actuar, se segueix el mateix ordre que en la primera sèrie, és la russa Olga Berishina. Berishinina. L'última classificada després del primer exercici, amb un modestíssim 8,95. Veurem si pot millorar aquesta puntuació. Un exercici correcte, el d'Olga Berishinina, potser amb poc risc, però també sense errades. Англичане гордятся тем, что они подарили миру футбол. Канадцы счастливы, что они ввели в спортивный моду хоккей с шайбой. Ну а мы вполне можем гордиться, россияне, тем, что мы подарили миру художественную гимнастику. Veiem repetida una fase del seu exercici de pilota, la perfecta recepció després d'un aixecament. Un exercici senzill. Именно Ленинград, именно Санкт-Петербург подарили этот вид спорта мировому содружеству. I veurem la valoració dels jutges. 17,95 al total.